Un estudi publicat per l'Associació Mèdica d'Estats Units afirma que els vegetarians van experimentar un índex menor de mortalitat en la investigació. Hi ha diversos tipus de dieta vegetariana, des de les més estrictes fins a més permissives. Dels més de 70.000 participants, un 8% eren vegans, és a dir, només consumien vegetals, fruites i aliments que no tinguin cap origen animal. Un 3% eren lactovegetarians, que afegeixen a la dieta anterior productes làctics, ous i mel. Un 10% eren pesco-vegetarians, afegint a tot l'anterior el peix, i finalment un 6% menjaven carn molt de tant en tant. El més comú és la dieta pesco-vegetariana, on l'únic que s'evita és menjar carn, o només molt esporàdicament, com és el cas de l'Anna Mercè. Menjar res de carn, no soc vegetariana estricta, vale? Jo segueixo una dieta, doncs menjo ous, menjo peix, menjo seitan, o sigui, carns vegetals. El que passa que jo a casa no compro carn, per norma, però si algun dia tinc d'anar a algun lloc o vaig a casa d'un familiar o així, si n'hi ha, doncs em menjo una miqueta. O sigui, jo menjo carn molt esporàdicament, però a casa no. Les millores que he notat, potser el fet d'engreixar-te, no t'engreixes tant. Si ets una persona que tens tendència a engreixar-te. El que passa que jo, per ètica i perquè, per molts motius que ara tampoc seria molt llarg d'explicar, no el menjo. S'ha de vigilar, però, ja que tornar-se vegetarià o semi-vegetarià no significa que sigui saludable automàticament. Els fregits contenen també alts índexs de grasses. Per tant, s'ha d'equilibrar la dieta i combinar-la sempre amb una vida no sedentària per aconseguir beneficis a llarg plaç.